L'any 2003, l'Estatut d'Autonomia de Catalunya preocupava un percentatge ínfim de la població, tal com es reconeixia a les pròpies enquestes del CEO. 10 anys més tard, vostès han aconseguit que milers de persones, centenars de milers de persones, sortissin al carrer reivindicant la independència, apel·lant a la sentència del Tribunal Constitucional sobre un estatut que la majoria de la població catalana no va votar i a la qual, que a més, no li interessava. Per què dic això? Perquè jo crec que en primer lloc s'ha de reconèixer el seu mèrit. S'ha de reconèixer el seu mèrit i també hem d'expressar la preocupació perquè l'èxit d'allò que en teoria política es diu l'agenda setting o, en termes col·loquials, la matraca ha tingut èxit. La matraca ha tingut èxit, ha funcionat. I ha funcionat també per vostès, que ara el que volen és exportar i extendir la matraca a la Unió Europea i a la resta del món. I jo els vull advertir d'una cosa. Des del Grup Popular els volem advertir d'una cosa amb tota cordialitat i amb una abraçada. Com diria la diputada Rovira, sincerament els vull advertir d'una cosa. No és fàcil explicar el que passa aquí quan un surt del màtrix nacionalista autorreferencial en el qual vivim. No és fàcil seguir amagant la infraestructura profundament populista d'aquest procés encara que la seguim revestint d'una macroestructura o una carcassa aparentment democràtica. Perquè és populisme, conseller i diputats, reduir situacions complexes a una dialèctica simple i assenyalar sempre un enemic comú exterior, com és en aquest cas Espanya. Això és populisme, com també és populisme prometre un paradís immediat que solucionarà tots els problemes en un futur estat català, com també és populisme ocultar les dificultats que aquest procés pot comportar, com per exemple la certa sortida de la Unió Europea. Com també és populisme fer servir un discurs tan tronat com el del dèficit fiscal, el de l'Espanya en roba, aquesta desgraciada paraula que vostès van inventar. Per tant, conscients del caràcter reaccionari d'alguna de les coses que vostès han proposat, el que han fet és anar canviant de marc. Primer van crear aquest imaginari nacional català que després han socialitzat en una segona etapa a través del tema del dèficit fiscal, de la demagògia fiscal i social. I un cop que s'han donat compte que això xirriava amb els estàndards europeus, el que han fet és l'han substituït finalment per una apel·lació simplista a la democràcia i a les urnes. I efectivament la seva estratègia està donant els seus fruits. Mirin, jo deia al diputat Pedret que això pot convertir-se en insuportable. Algun cop ja estem cansats i, per tant, per sortir d'aquesta mena de laberint el que fem és posar la televisió internacional. Resulta que jo l'altre dia vaig posar la televisió internacional i em vaig trobar que, efectivament, el tema del dret a decidir ha trobat ressò al món. Ha trobat ressò al món. On? Doncs aquí va ser la meva sorpresa. A la televisió russa. A la televisió russa, parlant de Crimea. Right to decide, eslògan. Jo, la veritat és que mai s'havia sentit això del right to decide en el món, però ara s'ha començat a utilitzar. Per tant, quan el conseller deia que Catalunya es volia emmirallar amb Ucraïna, resulta que al final han estat més aviat els russos i els crimeans els que s'han emmirallat amb Catalunya. Però, en qualsevol cas, hem d'abordar aquest debat amb rigor. I mirin, vostès fan moltes, com es diu en castellà, balandronados, aquí amenaces i tal, però pensem la qüestió seriosament, pensem-la seriosament. Vostès es pensen que la Unió Europea té interès en que es produeixi un procés de desestabilització i de tensió al sud de la Mediterrània? Vostès pensen que els Estats Units saludaran emocionats la secessió d'un territori que s'ha conegut històricament pel seu antiatlantisme? Vostès pensen que Itàlia acceptarà la desmembració d'Espanya quan tenen un procés similar amb un referèndum de tongada que han fet al nord? Vostès pensen que França i el primer ministre francès, que ja ho ha expressat molts cops, està per aquest joc? Mirin, per acabar els diré una cosa. Vostès han aconseguit amb aquest procés sumar molta gent a la seva causa, però també han produït un efecte rebot, i d'això n'han de ser conscients. I els agraïm d'alguna manera que hagin encetat aquest procés. Per què? Perquè molta gent que havien presenciat la situació política a Catalunya amb certa consternació, hem decidit donar un pas al davant. I hem decidit democràticament, culturalment i políticament plantar cara al nacionalisme hegemònic des de fa tants anys. Gràcies, presidenta, senyores i senyors diputats.